Hòstia, jo és que, Charlie, el que no acabo d'entendre, musicalment parlant, és la diferència entre tocar a terra, diguéssim, i tocar tombat, no? Això de que la rumba es basa en rimbes tombats. No acabo de diferenciar-ho massa. No sé si m'ho sabries explicar. Home, i tant, tio. Això faig una representació ara mateix, mira. Anem a fer unes palmetes, sí? Et sembla bé? Sí. Palmetes, mira. A veure, mira. No, seu a terra, sisplau. O sigui, això seria tocar a terra. Sí, ara tocarem a terra, mira, ara toquem a terra, mira. Això és tocar a terra, eh? Això és tocar de peus a terra, diguem. Molt bé. Vale, això ho he entès. I ara, mira, estira. Ara, estira. Ah, ja ho vaig entenent. Això seria tocar tombat. Això és tocar tombat, mira. Això mateix. Ahí sabroso. Qué bueno, chico, que te tumbaste. Em sembla que ja ho he entès, Bueno, doncs podem seguir gravant. Vas agafant o què? Podem tornar-hi. Sí, home, sí. Anem a per ello. Gràcies, Charlie. Jo també t'estimo.